I diu que vol tenir un fill i que ha de ser ara. No sé què collons m'ha explicat, que es veu que té com un rellotge dintre, un rellotge biològic, i que diu que si no s'afanya que li passarà l'hora. Que fort, López. La Sapa vol tenir un cap gros. Sí. I diu que no necessita cap home per tirar endavant. Es veu que s'ho vol fer ella soleta. L'única cosa que vol de mi és que la deixi prenyada. I per què t'ha triat a tu amb la de tios que hi ha pel món? És el que jo li dic, però diu que ja em té confiança i que sóc un tio sa. Ja em diràs, jo que sóc un ansiós depressiu, que m'ho han dit tots els metges. López, tio, que seràs pare. O sigui que jo seré com un tiet. Oh, no, espera, i si em feu padrí? Què és més important, el tiet o el padrí? Escolta, David, tu no m'estàs escoltant. T'estic dient que la Lídia viu al mig de l'Amazònia. Que guai, tio, tindràs un nen jíbaro, d'aquells que redueixen caps. No penso tenir cap nen perquè no penso acceptar la proposta de la Lídia. Però per què no, tio? Perquè no ho veus que em passaria la vida patint amb els perills que hi ha a la selva? I si un dia se'l menja una piranya? I si un dia està pixant al riu i li puja una bèstia d'aquelles pel rajolinet del pipi? Però tu estàs tonto, què et passa, López? No veus que t'estan oferint l'oportunitat de la teva vida? De deixar la teva llavor en aquest món? Quina llavor? López, pensa-hi una mica. Què en quedarà de tu en aquest món quan la palmis? Home, de mi encara perquè quedaran les pel·lícules i la llegenda que es crearà al meu voltant. Però de tu, què has fet tu en aquesta vida? Home, vaig guanyar un concurs de redacció de la Coca-Cola, I els Jocs Florals de tercer DGB, Vinga, López, però no veus que si tens un fill tota la teva informació genètica quedarà emmagatzemada en aquest nen? Com en un disquet. Clar, és com si tu fossis un ordinador i poguessis passar la informació del teu disc dur en un disquet d'aquells de doble intensitat. Bueno, però això depèn de la memòria RAM que tinguis, Home, tu saps que en un sol CD-ROM, avui en dia, hi cap més informació que en 20 volums de l'enciclopèdia catalana? Escolta, encara parlem del nen? Perquè jo no penso acceptar la proposta de la Lídia, I tu, per molt que diguis, tampoc ho faries. Que no, i tant que ho faria. No serà per espermatozous, si a mi me'n sobren. Bueno, doncs dóna-li uns quants, ja que en tens tants. Ah, doncs ja li dono. Tens el telèfon? Home, i tant, mira aquí la tens. Lídia Morales. Vinga, torna al mig, home. Saps que em fa ràbia de tu, però una ràbia que t'hi cagues? Doncs mira, que siguis així de xulo, home. Lídia? Sí, Lídia. Hola, guapa, sóc el David Güell. Sí. No, res, no, que estàvem aquí parlant amb el López i jo li deia que si ell no et vol fer el nen, que jo no tindria cap problema. Lídia? Escolta, que sóc el López, escolta, que el nen te'l faig jo, Per què? Doncs mira, perquè no em dóna la gana que el nostre fill porti el software del David.